figues i cargols. Esperarem que passi el fred i sota l'arbre parlarem de tot. Un bioritme elemental, un mar d'antenes i animals. Els astronautes volen pas, els núvols passen com qui no diu res. Amb les butxaques a les mans caminarem els passos d'altres preus. Esmorzarem pa amb oli i sal, ho vestirem amb unes copes de vi. Deixant de banda la ciutat, la tarda és llarga i potser més que... A veure com xiula aquesta gent de Tarragona. Vinga. 1, 2, 3, Bueno, Xavi. Basil, com ho veus? No és per fer-vos la pilota, No ho dic mai, però de les millors versions que recordo. A mi m'ha sonat bé, No sé si és l'acústica, potser, però... Afinat al seu lloc. És que hi ha molt músic avui aquí. I futur músic, també. Home... Bueno, però si algú no sap xiular, Xavi, per exemple, què proposes? Podeu fer un bon na-na-na. És el que tinc. Vale? 1, 2, 3, Has vist quin cost té això, Basil? Acabes de veure o què? Té un cert cost. Cert. Provem de fer la bona que... La versió festa major. No és el cas, però... Lo. 3, I això què? És de coral. Bonic. Què passa? Sabeu què? Que no ens arriba aquí. Pot ser més fort? Com diem?